Fins fa poques setmanes aquests arcs estaven tapiats. A partir d'ara s'han convertit en la nova entrada de la cooperativa Impulsem, ubicada al barri del Raval des de 2005. D'aquesta manera, la cooperativa deixa d'estar d'esquenes als jardins de Sant Pau del Camp. El nou accés ajudarà que els dos espais estiguin connectats de manera natural. Si cada dia entren i surten per aquí 100 persones, ja tenim una visibilitat molt més diferent del que és el parc, els descansos, els patis, no?, dels nostres alumnes en aquest espai. Els alumnes disfrutaran, òbviament, però és que el parc també tindrà, no?, una visió i estarà ocupat, no?, per un altre tipus de població que ens ajudarà a normalitzar-lo i a fer-ho nostre. La nova porta representa també la redistribució interna dels espais de l'entitat, per la qual cosa s'espera que el nou accés sigui totalment operatiu a partir de febrer. Es va instal·lar tota la carpinteria d'alumini, els vidres, i llavors, com que hi ha una diferència d'alçada entre el carrer i la nau en la que estem, doncs es van construir unes grades, que seran l'accés a través d'aquestes escales, un espai de sala d'espera on la gent podrà esperar en aquestes grades i també un accés per a persones amb mobilitat reduïda. El canvi d'accés respon a la voluntat de l'entitat de contribuir a la dinamització dels jardins de Sant Pau, un espai verd d'11.000 metres quadrats que Impulsem té just davant de la seva seu.